L'1 de maig, eh, tots sabem que no és una, una celebració, no és una data festiva, sinó que és un dia de reivindicació, de denúncia i de reivindicació on posem al carrer pues, el conjunt de problemes que des del punt de vista dels sindicats eh, està tenint la classe treballadora i exigim el canvi de les polítiques a les empreses i a la societat que permetin donar sortida a aquests problemes. I ho fem en un context d'una data que es celebra arreu del món perquè entenem que hi ha una interrelació total i absoluta entre la situació laboral que vivim avui a Catalunya amb la que viuen els treballadors d'arreu del món, la manca de llibertats sindicals, de drets sindicals, la persecució a sindicalistes, les mobilitzacions socials a molts països del món és un element que acaba pressionant a la baixa les condicions de treball aquí de la mateixa manera que la pèrdua de condicions de treball aquí és un element que es pot utilitzar també per perjudicar, per dificultar l'avenç dels drets laborals en d'altres llocs del món. Fins ara el, podem dir que aquests darrers 1 de maig eren uns 1 de maig que estàvem en una situació a la defensiva. Eh, els sindicats estàvem intentant eh, evitar eh, la pèrdua de drets que ens imposaven els governs, les retallades eh, de drets laborals, de drets socials, la situació conflictiva que estàvem eh, vivint. No? eren una posició molt de resistència molt a la defensiva, però aquest és un de maig que ja ha de representar clarament un punt d'inflexió. Hem sortit ja de la crisi econòmica, però estem encara instal·lats en la crisi social, però si hem sortit de la crisi econòmica, si no estem en recessió econòmica, si hi ha dades de creixement econòmic, si el producte interior brut creix, si la renda nacional creix, si la riquesa del país creix, els treballadors i treballadores volem la part de la riquesa que el nostre treball crea. Volem una redistribució de la riquesa que el nostre treball crea. Algunes de les reivindicacions eh, que posem en el, en el carrer són les que estem portant en els àmbits de negociació col·lectiva i en els àmbits de la concertació social, el diàleg social amb els governs. No? unes polítiques salarials diferents. Nosaltres considerem que els salaris han de ser un estímul de l'activitat econòmica i un element de justícia social. En el salari es tradueix a com els treballadors podem participar de la riquesa que el nostre treball crea. Els salaris han de pujar. Nosaltres hem d'apostar per una millora del salari mínim intraprofessional i de la protecció social. De la protecció social establint aquestes rendes garantides de ciutadania no pot ser que el Parlament de Catalunya encara no s'hagi debatut i aprovat la petició del de renda garantida de ciutadania, que vam entrar en una iniciativa legislativa popular. Cal garantir que no hi hagi cap persona que per el fet de no tenir una font d'ingressos fixa, una feina, no disposi d'uns ingressos mínims suficients per viure plenament en societat. Crec que tots i totes entendrem que si el salari mínim interprofessional és 9.100 i el llindar de la pobresa a Catalunya és 9.700, vol dir que hi ha una fixació del salari mínim interprofessional que aboca necessàriament a la pobresa laboral a moltes persones. Són poques les que treballen amb salari mínim? Sí, però el salari mínim determina la base amb la qual negociem els convenis col·lectius i amb la qual actuem plenament també en societat. Per tant, és fonamental actuar sobre el salari mínim. Sabem que hi ha avui aproximadament a Catalunya un 12% de treballadors que, tot i treballar, són pobres. Els ingressos que tenen no els hi permeten arribar a final de mes eh, plenament, perquè treballen amb jornades de temps parcial, perquè treballen dues o tres setmanes eh, al trimestre, eh, perquè estan amb salaris molt baixos i perquè tenen càrregues familiars al seu càrrec. La despesa i inversió pública, que és, evidentment, un element de generació i creació d'ocupació, i d'ocupació de qualitat, que cal que les administracions amb la seva actuació la garanteixin, i la despesa i inversió pública ha de ser un estímul. L'activitat econòmica ha d'ajudar a consolidar aquest procés de recuperació econòmica creant ocupació i creant ocupació de qualitat. Acabar amb les retallades, en definitiva, fent altres polítiques que posin les bases d'un canvi de model productiu que permetin també que la nostra economia sigui competitiva en el context internacional no en base als baixos salaris, sinó precisament en base a la innovació, a la qualificació, a la qualitat eh, del treball i dels productes que, que generi. I, evidentment, tot això requerirà també de l'exigència, de la demanda que situem d'una reforma fiscal en profunditat, la lluita contra el TTIP, que entenem que no és un element de justícia i que posa els drets de les grans corporacions per sobre dels drets humans, per sobre dels drets laborals, i aquest és, diguéssim, un, un compromís que tenim amb el conjunt del sindicalisme europeu europeu i internacional en, en definitiva. No? Si l'horitzó és de noves eleccions, cridarem els treballadors i treballadores a participar de manera activa en la contesa electoral exigint un canvi de polítiques, un canvi de polítiques que deroguin la reforma laboral, que deroguin les reformes antisocials que s'han fet aquests darrers anys, un canvi de polítiques que reverteixin les polítiques de retallades que s'han fet aquests anys, un canvi de polítiques que generi transparència, lluita contra la corrupció, que recuperi llibertats democràtiques que s'han conculcat aquests anys i un canvi de polítiques que permeti construir nous drets laborals i socials que permetin que les persones puguem treballar i viure, i viure millor. No?